Avui recorrerem el barranc més popular de la zona de Folgoso d'Oc-Ourel. El Rego d'Oval és un descens aquàtic i vertical, amb la frondositat característica dels barrancs de Folgoso. Hi ha un total de 18 ràpels, entre els que destaquen un volat de 18 metres i la gran cascada final, que té nom propi, Fervenza da Pedreira. Entrant tobogant. Molt bé. El ràpel de la croqueta. Oh. Venga, ahí lo tienes. Oh, que bonic! Preciós! Tothom ho diu. Oh, que bonic! Que bonic! El tercer ràpel baixa per una gran cascada, un dels punts més estètics del recorregut. ¡Qué bonito! Ei! Hòstia, tu, tot lligat, que xulo! Això sí que és anar per feines. Això són parell de metres, en cua. Sí, arribarà al coll. El novè ràpel té un reenviament penjat abans del tram volat, un petit repte tècnic. Vinga, que ja ho tens. Ole! El Nuri! Vinga. És la llesca, Mira que és fondo, que és fondo. Ràpel de 15 abans del gran ràpel de 30.
màxim ràpel és de 30 metres, amb sortida penjada i té nom propi. Un gran final per a un magnífic descens.